Avui hem vingut a la jornada de portes obertes de la UVic perquè més d'una persona ens ha dit que és diferent a totes les altres. I és que a la UVic els encanta passar-ho bé i farcir tot el que fan d'experiències positives i transformadores. Fins i tot han fet un escape room, així que si ens acompanyeu anem a descobrir tot el que ens ofereix avui la UVic. Som-hi? Vaig decidir parar de buscar i el que volia em va venir a trobar. Ens agrada sorprendre els futurs estudiants amb alguna activitat divertida i que tinguin un bon record de la jornada de portes obertes. Aquest any, amb la idea de l'escape room que està tan de moda, hem organitzat el nostre propi joc d'escapisme amb l'objectiu de que coneguin els diferents espais, perquè tenim enigmes amagats per diferents laboratoris de la universitat. Ui, fantàstic! Molt interessant. Et donen una bossa amb uns papers, I un crep de xocolata. Però allà la nutrició està molt bé, te fan uns panquecs. Escolta'm una cosa. La pluja que renta les cares. Oh, et vull dir que tens molt si necessites. Em dic Nerea, soc estudiant d'Educació Social, estic a tercer i avui estic ensenyant les instal·lacions de la UVic als nous estudiants. Estic aquí perquè estava interessat en el grau de Biologia i volia veure una mica com era la UVic. Jo crec que es poden fer moltes pràctiques, que és el que a mi m'agrada. Corrents tots els camps de blat. Anem treballant per aquests espais, com el que tenim aquí darrere, siguin espais al màxim de flexibles i polivalents i sempre amb línies transversals de benestar, salut i sostenibilitat. La nit, un fort... Ara tirem a la tele 3. Sí, no ho doncs sé. jo puc saludar. I ningú ens va dir que som tu i jo qui fa aquest camí. Ja no et preocupis més. El que més m'agrada a la UVic és el tracte proper que té amb el professorat. T'escolten i et saben valorar pel que ets, no ets un nombre, sinó que ets la Nerea o qualsevol que siguis. La UVic m'agrada molt, és molt nou i m'agrada molt com s'expressa i les comoditats que té. Estem als laboratoris d'educació infantil. Inclouen 3 espais diferents, l'aula Teresa Buscar i les 2 aules Montessori. Són espais de simulació i recerca i bàsicament els estudiants de grau el que poden fer aquí és trobar el punt de contacte entre els coneixements teòrics i el que trobaran a l'escola i la vida laboral amb exemples de com preparar uns espais per nens de parvulari i d'escola bressol. En el camí que em distreuen i no em deixen veure el destí, tantes senyals. En el camí que em distreuen i no em deixen veure el destí. El que destacaria una mica de la UVic és que l'atenció personalitzada que s'aconsegueix en les classes reduïdes fa que els professors coneixin millor les teves virtuts i les teves mancances. Jo que estudio publicitat puc dir-te que les instal·lacions de la UVic són espectaculars, ja que plató, ràdio i això, doncs és una passada. Nosaltres volem ser això. Influencers. Influencers, això. Youtubers. Segni prodigiosi, fondi di... En aquest cas és un enfocament diferent i que també utilitzem en psicologia, que és enfrontar els pacients a les seves pors i temors d'una forma controlada i utilitzant aquests escenaris de realitat virtual. Tot de missatges ocults que sempre intento entendre. Alguna cosa la vida ens vol explicar. Crec que la UVic és molt xula i promet. A mi el que m'agrada més personalment ha sigut les instal·lacions i, no sé, tot molt modern, molt ordenat, molt net. A mi les instal·lacions i també com ens ha tractat tothom, com ens ha parlat i molt. Ens veiem al setembre? Sí, veiem.